Tot això. El que sí que recordo és el primer dia que me vaig seure en l'escó, en l'hemicicle, pues una sensació de responsabilitat, no? I d'impressió, no? Que se te'n va molt ràpid. Això és el primer dia, quan s'es parla a la major part de diputats, sobretot del PP, se te baixa la moral perquè el nivell és molt inferior al que uno pensa que debería dir el Parlament Valencià. Però el primer dia sí, el primer dia estàs allí i penses que és una cosa important, ¿no? La vida de uno y en general una responsabilitat que has d'assumir. En primer lloc, molta gent pensa que el treball d'un diputat és únicament estar al ple o a les comissions assegut en l'escó i parlant quan li toca, i això és una part només del treball del diputat. És més, jo diria que per a mi en aquests moments la menys efectiva d'oposició, perquè al final podem fer grans discursos però a l'hora de les votacions el Partit Popular és una màquina d'arrasar les votacions, perquè voten tots el mateix i sempre guanyen, no? Encara que no tinguin arguments per a defensar la seva proposta. Jo crec que una tasca també molt important i que la gent no veu, o que veu però no sap que això requereix un treball, és la tasca d'estudi, de documentació, de reunions en col·lectius, de petició d'informació, preguntes escrites, sol·licituds de documentació. Per exemple, no sé, el tema Calatrava, que imagina que el conegueu, això ve d'un treball de molt de temps, un treball que al final és de despatx i que moltes vegades jo crec que és més important en aquests moments que hi ha una majoria absoluta per a desacreditar la gestió del govern i per a denunciar el que són corrupteles o malbaratament de recursos públics que el fet de fer un discurs en la trona de les Corts. I això requereix hores, requereix temps. A vegades en un grup tan xicotet l'activitat parlamentària no te deixa temps a aquestes coses i jo crec que tot és important, no? I això no es veu. I de vegades la gent xusga des de fora, i és normal, a mi també passaria, que únicament hi ha treball parlamentari quan hi ha sessions, i si tarda 2 setmanes en començar les sessions o si hi ha un mes de vacances parlamentàries en gener, la gent pensa que és que estem un mes rascant-nos la panxa. Evidentment hi haurà diputats que rasquen la panxa, però se la rasquen igual el mes de gener que el de febrer que el de març, perquè també estan asseguts a les coses sense fer res, mentre que qui té ganes de treballar i iniciativa política ho fa i esquen o no hi esquen plens i comissions. Això jo crec que és important d'explicar-ho. I després, el que no es veu també en les gravacions ja dins del ple, per exemple, pues, la interacció que hi ha diguem, entre la resta de diputats i el que està parlant. El primer dia que puges a parlar i comencen a dir-te coses improperis, fins i tot alguna vegada insults des de la bancada del PP, en el meu cas, i al PP li passa el mateix, no en quant a insults, perquè jo crec que nosaltres no insultem, però sí que, òbviament, hem de replicar mentides que es diuen, falsedats, val? Sobretot quan tu fas una pregunta i no te responen, perquè això és molt habitual. Tens el dret de preguntar, però no el dret que te responguin a aquesta pregunta. Pues n'hi ha una interacció molt major del que es veu. Una interacció molt major del que es veu en les gravacions, perquè les gravacions únicament registren el so dels micròfons i, per exemple, uno ha de prendre a parlar, intentar extraure's una miqueta del que estan dient-li, perquè si no te poden interrompre, te poden modificar el discurs, però que després quan el veus transcrit en el diari de sessions o en una gravació no se sent el que t'estan dient i no s'entén perquè tu respons el que respons, no? Per exemple, Alicia Miguel és una diputada del PP que és especialista en això, des del seu escó llançar d'alguna manera els xicotets moments de silenci que tu fas en el teu discurs improperis o comentaris per a irritar-te i per a descentrar-te. Això també forma part del joc parlamentari. És que crec que tota generalització és injusta, no? I més en un cas en què hi ha tantes diferències en quant al comportament personal i també en quant a el que és la proposta política. Però malauradament es parla dels polítics fins i tot en casos en què a millor ha sigut el PP qui ha fet una barra basada i després al dia següent sents una notícia en la ràdio o llegeix una notícia en premsa i diu los políticos, los diputados, i dius, home, si són ells i no jo, no? O no nosaltres. És com generalitzar els estudiants, els funcionaris, els aturats. Això se fa molt i en els polítics se fa més que ningú, no? Això és perillós, no perquè no hi hagi raons per a criticar moltíssimes coses dels polítics, sinó perquè criticant a tots per igual al final el que fem impossible, o no impossible, però dificultem la regeneració de la política, que al final és necessària, perquè si volem democràcia volem representants públics, si no tenim dictadura, vull dir, o n'hi ha polítics o n'hi ha militars. Una altra cosa és quin tipus de polítics, no? Quina classe de polítics. S'ha dit moltes vegades, jo
me reafirme, no hi ha classe política, hi ha classes de polítics, i polítics de diferents classes, no? Jo ho he notat. Jo soc parlamentari, per tant polític, no? Encara que és una frase en la que me costa, una expressió en la que me costa reconèixer. De fet, la meva filla en classe un dia me va dir la mestra que ja no sabia en què treballava jo, perquè jo li havia explicat a la meva filla que jo era diputat, que en les coses feien les lleis, a què me dedicava jo, però jo mai li havia utilitzat la paraula polític, mai li havia dit que son pare era un polític. I clar, en la classe pues, al final saben a què me dedique jo, perquè els pares m'han vist en els mitjans de comunicació, i tot el món li dia així: ton pare és polític, i ella dia: no, polític no. Perquè no ho havia sentit mai, no? És una situació curiosa, i fins i tot com reacciona la gent, no? La gent critica molt els polítics, però després part dels valors del classisme que se li atorguen als polítics està interioritzat la gent. Jo m'he trobat que a la meva companya li han preguntat: encara viu en el mateix lloc? Com ara el teu company és diputat? Bueno, què? No? O fins i tot gent que canvia la relació, la manera de relacionar-se amb tu, pensant-se que ara eres algú important. Jo crec que soc igual d'important o de poc important que abans, no? Jo crec que també la manera en què tu vius amb normalitat, que és desenvolupar una tasca política, però que és tan important com la de moviments socials, tan important com la de les persones que estan treballant en el sindicat. Si vius en naturalitat, la gent al final s'acaba donant, no? Nosaltres en el grup d'Esquerra Unida intentem també distanciar-nos d'aquesta imatge d'estatus diferenciat dels polítics. No pugem en cotxes oficials, no participem en dinarots d'estos que de quan en quan es fan, encara que ara ja no tenen diners ni per això. No sé, que comportem com persones normals, fins i tot també vestits com persones normals, vull dir, no se fiquen un disfraç, no?, que se fiquen altres persones. Jo, si habitualment anara de tratge, aniria de tratge a les coses, però quan no me fique mai un tratge, pues no me'l vaig a ficar per anar a les coses. Al final, jo crec que hem de desmuntar aquesta dinàmica de generalització. Per què? Per lo que tu digues. Això interessa, en el fons, a llarg termini, els discursos feixistes. El desprestigi de la política al final que justificarà serà carregar-se les institucions democràtiques, i a curt termini interessa el Partit Popular, que és el que en el cas del País Valencià és responsable directe de la situació, però que intenta difuminar aquesta responsabilitat llançant-la sobre tots els polítics, no? I jo crec que l'obligació de nosaltres, però també de la gent que tenga interès per millorar el país, és intentar desmuntar aquest discurs i dir, a veure, este polític o aquell polític o este grup polític o aquell altre, no?